L'any 2016 es va detectar una infecció microbiana, entre altres patologies, en documents i llibres de l'Arxiu Municipal custodiats al dipòsit existent a les dependències del Castell de Cornellà. Per aquest motiu es va convocar un concurs per a la prestació dels serveis d'externalització de la custòdia documental i bibliogràfica i serveis relacionats per la realització d'un tractament ambiental dels arxius afectats. Al ple del 25 d'octubre de 2018 van presentar una moció per a l'avaluació, neteja, desinfecció, conservació, preservació, gestió i digitalització del patrimoni documental existent a l'Arxiu Municipal per posar solució al problema i demanar responsabilitats a l'empresa que no va complir el contracte i que per tant no va realitzar la desinfecció. Des de llavors s'ha intentat buscar solucions al respecte i s'ha anat fent el procés de desinfecció amb diferent personal de l'Ajuntament. Han estat diverses i reiterades les preguntes que hem formulat com a grup municipal al ple i en comissions informatives per saber l'estat del procés de desinfecció i quan es podria consultar amb normalitat tot el seu contingut. No ens consta que s'hagi solucionat el problema avui dia. Per tant, preguntem en quin estat es troba l'Arxiu Municipal, com van les tasques de desinfecció i quan estarà disponible tot el contingut per a la seva consulta amb normalitat? La segona pregunta. La plaça Mari Sant Pere de Cornellà està ubicada a l'espai que hi ha davant del Centre Comercial Llobregat, centre que va tancar les seves portes de manera definitiva al gener del 2023. Abans del seu tancament, en aquesta plaça es van col·locar unes tanques per impedir l'accés dels i les vianants a gran part d'aquest espai, ja que les llambordes que conformen la plaça pateixen un problema estructural des dels inicis de la construcció de la plaça. I en aquesta situació no es podia garantir la seguretat de les persones que hi passin. Ara com ara no hi ha informació pública de quina és la voluntat d'Alfons Voltor, propietari del centre comercial, però és molt probable que es proposi un canvi d'usos de l'espai, amb els potestatius tràmits administratius, fet que comportarà que no serà efectiu el canvi fins d'aquí a mínim 3 anys. Al ple de març de 2022 vam preguntar quines accions s'havien de realitzar en aquest espai i quan estava previst realitzar-les. La resposta de l'alcalde va ser que hi havia un dèficit al terra i estaria així uns mesos. Es miraria de millorar l'estètica de la zona tancada i senyalitzaria la zona. Avui continua igual. Preguntem, quines accions es portaran a terme perquè l'espai de la plaça Mari Sant Pere no es degradi més del que ja ho està i es condicioni perquè la ciutadania pugui fer ús de la plaça sense perillositat? Es requeriran a l'empresa propietària del centre comercial inversions per adequar l'espai dins dels termes legals que li pertoquin? No, puc contestar. Primer, no destinarem cap euro perquè han canviat les circumstàncies. Cap euro d'aquesta ciutat perquè això és responsabilitat de la ciutat. I no destinarem cap euro perquè no sabem què passarà allà. Seria aleshores una irresponsabilitat destinar diners a un espai que no sabem quin ús tindrà en el futur. D'acord? Sí, però alguna cosa s'hi hauria de fer, no tal com està ara. Vaig amb els pregs. Demà dijous 1 de febrer es decretarà l'emergència per sequera a Catalunya i afectarà més de 6 milions d'habitants. El Govern de la Generalitat ha convocat extraordinàriament la Comissió Interdepartamental de Sequera, també per demà per declarar l'emergència al sistema Ter Llobregat, que ara està al 16,34% i que es preveu que baixi per sota del 16%, un mínim històric. Les noves restriccions afectaran el nostre municipi, també. Sumades a les limitacions que ja teníem, es parla també de limitacions per habitant, a l'agricultura, ramaderia i usos industrials. Preguem que es faci trasllat de les afectacions i actuacions que hi haurà en el nostre municipi a la ciutadania de Cornellà, ampliant la campanya informativa ja existent, així com se'ns traslladi als grups municipals un informe detallat d'aquestes afectacions i actuacions. I el segon prec, al ple del desembre de 2023 vam traslladar una pregunta a petició de les treballadores de les escoles bressol municipals públiques de gestió indirecta de Cornellà, a la qual se'ns ha donat resposta avui i que avui també ens acompanyen unes quantes. En relació a la resposta obtinguda, les treballadores de les escoles bressol municipals de gestió indirecta
Traslladen que no han emès cap queixa respecte a l'empresa adjudicatària. Entenen que les condicions de contractació les estableix l'Ajuntament de Cornellà basant-se en un conveni estatal que tots coneixem. Les educadores i educadors de les escoles bressol municipal de gestió indirecta de Cornellà són coneixedores de la situació de desigualtat salarial respecte a les companyes de gestió directa i reivindiquen una igualtat salarial que respon únicament a la voluntat d'un ajuntament. Havent estudiat la situació d'altres municipis, les treballadores de les escoles bressol de gestió indirecta tenen prou arguments per afirmar que els ajuntaments tenen potestat per pal·liar aquestes desigualtats, tal com li van comunicar a la regidora d'Educació en la reunió mantinguda el passat 23 de gener. En relació a la revisió del plec actual i planificació del següent contracte de licitació, que evidentment s'ha d'ajustar al marc legal, preguem una resposta més clara que l'obtinguda avui en relació amb les millores salarials reclamades per les treballadores de les escoles bressol municipal de gestió indirecta, així com la resta de demandes. Gràcies.